Bona nit, benvinguts i benvingudes a un nou programa de la Casa Gavarró. Avui ens ha passat una cosa, però no patiu, que no és res greu, però ara us ho expliquem. Nosaltres aquesta nit teníem preparat un programa. Podeu obrir plano, sisplau, ja, i compartirem amb els meus col·laboradors, companys. Bona nit. Teníem preparat un programa aquesta nit amb una nova secció que la portarà un nou col·laborador, que és l'Eric Puigbach, que el que tothom coneixeu. Però què ha passat? A última hora, l'Eric Puigbach, pobret, s'ha sentit indisposat i no ha pogut venir. Aleshores, des d'aquí li enviem una abraçada molt forta a l'Eric, li desitgem que es recuperi, i anàvem a comentar, bé, ell anava a comentar la Met Gala, que la Met Gala és un dels esdeveniments més comentats d'aquestes últimes setmanes. Teníem tot preparat, teníem els nostres outfits preparats, perquè a més nosaltres anàvem també vestits com a la Met Gala. No sé si sabeu que a la Met Gala la temàtica era el Jardín del Tiempo, hi havia un fil conductor que era el Jardín del Tiempo i tots teníem uns outfits espectaculars, com si fos la Met Gala, però no patiu perquè això ho emplaçarem a la setmana que ve. Comentarem la Met Gala amb l'Eric Puigbach al capdavant. I avui, ara sabreu el que és improvisar un programa, perquè improvisem el programa, perquè això ha passat tot just fa una hora. Per tant, improvisarem un programa, però no patiu, perquè nosaltres tenim tables per això i més, i aquestes coses sempre acaben sortint bé. Per tant, de què parlarem aquesta nit? Parlarem de dos esdeveniments que han estat, a banda també de la Met Gala, els més comentats durant aquesta setmana, el Festival d'Eurovisió i les eleccions. Així que ara ja podem obrir plano, saludem els nostres col·laboradors. Bona nit, Xavier. Bona nit. Hem canviat ràpid, tots hem canviat ràpid d'outfit, perquè tu també portaves un look Met Gala. Met Gala. Que jo tinc unes ganes de veure el teu look Met Gala. De fet, el Xavier sempre va de gala. Ja, però no de Met Gala. Ell va sempre tan correcte, tan clàssic, que jo no sé si et trobaré amb una flor a la solapa, si et trobaré amb una flor al cap. Amb un barret. Amb un barret. Al cap no. A la Agatha Ruiz de la Prada, no creus? Aquell dia sortia amb un barret amb una flor al cap. Bona nit, Teresa. Hola, bona nit. Hola, bona nit. Bé, i veieu que jo també he fet un canvi ràpid, perquè jo portava un outfit meravellós i he fet un canvi ràpid de fúcsia eurovisiva, perquè mireu si m'he guarnit, que vaig eurovisiva. Aquest bolso, mireu quin bolso més mono. La meva amiga Júlia, que és dissenyadora, sí, llavors Júlia Baluas Design, moníssim, o sigui que aquí som ràpids. Àngels, vas moníssima també de Lila Púrpura. Però si em veiessis com has d'anar, no ho sé. Com et donem la setmana? Pere, el Pere també ho té fàcil, ha tirat de la seva xaqueta. Del meu estil conservador. Sí, però jo venia de Carlos Jesús, eh? En plan Paz i Amor i el Reticulín i tot això, però bueno, m'han dit a última hora que no valia, doncs no valia. Doncs vinga, som-hi i endavant al Festival d'Eurovisió, anem a comentar, comencem. Què us va semblar, noi? Qui ha vist el Festival d'Eurovisió? Sort que l'hem vist, jo l'he vist almenys. Jo també el vaig veure dissabte. L'has vist al Festival d'Eurovisió? Sí, sí. No l'has vist, però t'has anat, has vist coses. Sí, m'he informat. T'has informat del tema. Aquesta hora abans d'arribar al programa. Hem hagut de córrer tots. Anaven informant-me dalt. Doncs heu vist el festival? És que era impossible no saber alguna cosa d'aquest festival, perquè aquest festival d'Eurovisió, doncs, com ja parlarem, suposo... Però era un festival de la cançó o era un zoològic? No! No siguis dolent. Era... No, és que a vegades m'acompons, segons el que veig. Era el festival d'Eurovisió actual. O sigui, el que demana ara la gent, suposo, perquè si no, no ho farien, Pere. Vols dir que ho demanen la gent? Potser sí. O li posen amb calçador? Això ha portat... Són modes que fan entrar les modes. Ha portat molta controvèrsia, això, està molt comentat. És que jo tots els comentaris que estic llegint a mitjans de... Com La Vanguardia. La Vanguardia l'he llegit 3 o 4 vegades avui i me feia creus el periodista que parlava, que era el Nemo, era el Capitán Nemo, eh? Però totes les crítiques... Aquí tenim el Nemo. A veure, recordem, el Nemo ha estat el guanyador, ha estat el participant de Suïssa. És un noi que és no binari, si no tinc... Sí, Suïssa, no? Si no tinc... Suïssa. Amb 12 punts, eh? La majoria de països el va votar amb 12 punts. Els que hi entenen de música diuen que la cançó és magistral, que els canvis de veu que ell feia eren magistrals. Però no ha venut la cançó, Judit, ha vengut que és no binari. La cançó és tan maca i molt ben interpretada i ell té molt bona veu. La cançó, ell té molt bona veu, està ben interpretada, és magistral. Els que no hi entenem tant de música, jo ho he intentat mirar des d'aquest punt de vista i és cert que fa uns canvis de veu
espectaculars, el noi. Ara, a mi perdonareu, sí. Però va venut el que ha venut, no ha venut la cançó, s'ha venut ell i la seva condició. Home. És igual que quan certs alcaldes diuen que són d'un cantó o de l'altre, jo dic, ostres, fes-ho bé, fes la teva vida, t'hem escollit perquè facis alcalde, no per saber què fas a la teva vida privada. Amb aquest senyor igual. Vull dir, a mi em sembla... Jo crec que realment ell ha venut jo crec que sí que ha venut la seva veu, que ha venut la interpretació de la cançó, perquè s'ha venut ell, tot, si t'hi fixes, tota la línia del festival anava, tot el festival anava en la mateixa línia. Bueno, és que ja porten anys així, tot el festival cada vegada van a més. No només, no sols ell, d'això vull parlar. Què us sembla aquest canvi de tarannà? Perquè si recordem, ja no cal anar a l'any 68 quan va guanyar Espanya. Fa 40 anys va guanyar ABBA, 40 anys, 50. No? 50 anys va guanyar ABBA en Waterloo. Sí. Abans, i ara quedarem molt carques, o molt boomers, les cançons tenien una melodia que tots podíem seguir, una melodia agradable. Ara, a mi no em va agradar gairebé cap cançó. És que la música no m'agradava. Eren estridents. No valoren a l'escenografia. I l'escenografia, perdó, però allò era una apologia... Però sembla que tingui ara més... No vull dir-ho, no vull dir-ho perquè ens tatxaran de carques i ens censuraran el programa. Jo crec que ja m'heu interpretat, no vull dir-ho. Un cantant anava a Eurovisió i això li feia que després tingués molt èxit. És a dir, per anar a Eurovisió era un factor positiu i que la gent estava molt contenta. Què passa? Que ara anar a Eurovisió, la gent bona no vol anar. Perquè sap que després no tindrà cap èxit. Perquè ja no té el prestigi que tenia abans. Perquè jo recordo haver anat d'excursió, d'excursió de... Puc explicar-la, oi, Pere? No em miris amb la cara. Has enganxat la cara del Pere. La cara del Pere és que això és un directe brutal i tinc el mòbil encès i tinc que posar-lo en silenci. La cara de bateguita. Això és un directe total. No podem enganyar. Doncs jo vaig anar d'excursió i recordo portar una ràdio petitona per escoltar el Festival d'Eurovisió, perquè realment totes les cançons eren maques. Ara, a veure, Eurovisió... És un espectacle. No té res a veure. És més que una cançó. Perquè la música també ja ha canviat, d'abans d'ara. És un circ. Vosaltres considereu que... Fa dos anys va guanyar un... No és un circ, és un espectacle. Una dona, no, un home amb barba, també, que es va vendre... La Conchita Wurst. Sí, però jo el que vaig, no és a criticar el que fan, cadascú que faci el que vulgui. Jo el que vaig és que el que queda, és el que deia l'Àngels, abans quedava un cantant, era un prestigi per la seva carrera, ara queda... Una senyora amb barba, un que anava de rosa, que era binari o no binari. El que ens importa realment és un festival de la cançó, que una cançó estigui bé, que la Judit bé. Però avui en dia és el que hi ha... Avui en dia és el que hi ha a la vida. És el que ven, no. És el que ven. Per aquests tipus de persones. I aleshores, ens agradi o no, és el que hi ha a la societat i el que avui en dia hi ha. Bé, perquè la societat la tenim governada per lobbies. És que al final s'ha de dir, la tenim governada per lobbies, és el que ven, i això és una apologia als lobbies. Espanya es va adelantar amb el Chiquili 4. Si l'arribem a enviar ara, guanyem de calle, eh? No guanyem. Aquell va ser un pionero amb tot el que ha vingut. Jo el que sí que estic una cosa d'acord és que el que va guanyar tenia bona veu. Sí, això també estic d'acord, jo. A Espanya, perquè, a veure, és com la Rosalía, que la Rosalía, al principi la gent no l'entén, però és una dona que té una capacitat musical i uns coneixements musicals bestials. Llavors, el que jo trobo vergonyós és que Espanya porti uns cantants que canten fatal, que facin un espectacle perquè la veu que tenia la cantant... És que va sortir el Fernandisco, va sortir per la tele, el vaig veure, i va dir que ella té una veu molt, molt nasal. I aleshores no hi arriba més, i la seva veu és així, és quieta i fluixa, degut a aquest problema, no? Aleshores, que ho havia practicat molt. Però ell va dir, segons ell, que els hi faltava preparació. Per aquesta cançó i per aquest festival. Que el que havien intentat és així, que no estava malament, però que s'havien preparat, però els hi faltava molta preparació.
Sort que era una cançó, perquè si arriba a ser un quiròfano, imagina't que falti preparació. Clar, dic el que va dir aquesta persona, eh? Aquest concepte... Jo dic el que va dir aquesta persona. Però podem excusar tot, no? Però vull dir que aquest concepte de faltar preparació, però jo vaig a un festival d'Europa... Però sembla que el moment Zorra va ser el moment més àlgid de tot el concurs. Com es deia la cançó? Hi ha una cosa que no entenc. Sí, i seguien la llet. Arroz, arroz es deia. Arroz, no? Sí, arroz no, sorra. Vull dir que el moment que tothom va corejar la cançó va ser el moment més àlgid de tot el festival. Vull dir, a veure, que ens agradi o no, però, bueno... La gent després no la vota, però vull dir... Exacte. Aleshores, Xavier, el que diu la Teresa, a què atribueixes? Perquè quan estàvem veient, estic d'acord amb tu, que va ser el moment més àlgid. La Mary Bass va posar el micròfon i la gent va participar. Per què després vam quedar en tan mal lloc? A la sala de premsa també van... Perquè segurament els jurats, que són experts... No és com el jurat popular, que tota la gent que estava allà a l'estadi o a tothom li es va emocionar i estava amb ella, no? Però, clar, després el jurat expert valoren la lletra, valoren la música, valoren la veu. Jo he de dir una cosa a favor de... Creus que és veritat això que acabes de dir? Valoren tot això? Si no, el jurat professional per què està? No ho sé, perquè jo crec que aquí hi ha una solució. Jo crec que el jurat professional també és això, els agrada l'espectacle que hi ha. Abans era el que deia l'Àngels, i sortia el micro i el cantant allà enganxat, la Macilda, quan en quan feia així una miqueta, i prou, i el... Però era el cantant allà sol, sol en el peligro. La Salomé, amb aquells pisos de brillantines, tal, estava molt bé. Però ara tot és, crec jo, va... a l'espectacle que envolta la cançó. I al final, quasi no és la cançó, sinó és tot el muntatge que estan fent al voltant de la cançó. Perquè la gent, la joventut, sobretot... Perquè els dos que venien amb l'Espanyola no eren cantants. No té paciència per escoltar la lletra d'una cançó. Nosaltres en sabíem la lletra de la cançó i la seguíem i ens agradava. Per exemple, la de França, segons també els experts, diuen que és una cançó molt bonica, de lletra, d'amor, tal i qual. Però, clar, és massa maca. Necessiten marxa, necessiten una cançó... Ja, però de necessitar marxa a fer un ritual d'Uija, pràcticament... Veu veure la d'Irlanda? Era una cançó satànica? A mi feia... Era una cançó satànica? Que ens hem tornat bojos o què? Sí. Sí, no? A veure, a mi un nano de 18 anys em va dir que era horrorós. O sigui, que un nano jove et digui que la cançó aquesta és horrorosa, perquè tu et pots dir, clar, jo soc una viejuna... Qui et va dir que era horrorós? El meu nebot em va dir. Que era horrorós? La Irlanda, que feia por. Però va quedar segona. Mira-la. Clar, és que fa por, amb aquests llavis negres i tot, és que... I en surt un dimoni. Jo vaig haver de buscar... Jo no entenia res. Dic, això és un dimoni? I vaig haver de buscar de què anava la cançó per poder-la entendre. Sí, sí, sí. I sí, sí, realment és un ritual ella fa un ritual de Ouija, on desperta amb una criatura de l'inframón, s'enamora d'ell i la torna a enviar al submón, o sigui, un dimoni. I dius, hem d'arribar a això? No, però jo crec que sí, perquè hem de fer un plus a part de la cançó. És a dir, com et destaques de l'altre? Perquè fixa't que no hi ha ningú. I ens hem de destacar d'aquesta manera. Amb aquesta escenografia... I no hi ha altres maneres de fer escenografia, de fer creativitat... Si no té veu, té que muntar tot això, ja ho ha dit la Teresa, que no té veu perquè no arriba, que ho ha dit el DJ aquell, doncs ho té que muntar tot l'espectacle aquest, perquè s'està muntant l'espectacle, el que ha guanyat està muntant l'espectacle, i surt ara una cantant, estilo... quan nosaltres érem joves, com diu l'Àngels, quan teníem 18 anys, i surten allà i fot el ridícul. És que li voten zero. Mocedades, eres tu. Clar, jo era la sobrietat absoluta. És que ens anem d'un extrem a l'altre, Àngel. Però ara tu vas a veure la Beyoncé o vas a veure qualsevol espectacle i si aquest espectacle no hi ha un gran moviment de llums i ballarins i tal, i amb un llavall i les càmeres... Tothom sortia amb un cos de ball. Tots eren el cantant i quatre. Però què té a veure? Això a mi em sembla molt bé que saps que es cregui espectacle. Perquè és espectacle. Amb aquestes temàtiques... Sí, però poden ser unes altres temàtiques. No, perquè en aquell temps no tocava, però ara les coses evolucionen. Han evolucionat. Ara tot va així. Mira quan ve un cantant i fa el que dèieu. A Beyoncé fa uns espectacles meravellosos.
uns jocs de llum, clar, ara ja no és com abans, tot ha evolucionat molt, que el del festival potser se'n va una mica cap a una altra banda, perquè tots vestits de negre i tots tan... l'escenografia aquesta posada així... Home, ensenyant el cul, perquè els d'Espanya ensenyaven el cul. Els d'Espanya, que hi ha un moment que es treuen el pantaló i es queden ensenyant el cul, no? És necessari, això. No és necessari, i és d'un extrem a l'altre, però que realment, com era abans, ja no pot ser, perquè tots hem evolucionat. Sí, sí, però és que això no és evolucionar. Bueno, és que és el que hi ha avui en dia, de totes maneres, Judit, que a mi tampoc m'agrada, però si tu et poses a pensar... Si tu vas a veure un concert de la gent que ara ha sortit, els cantants que ara hi ha, que estan amb el que no, és així. I quin tipus de música fan? Més o menys, no creguis que es diferencia tant, eh? Penseu que no és tan diferent. Quan va sortir Madonna, què pensaven de Madonna? I la seva escenografia. Tothom criticava Madonna. I ara és com això. I en canvi ara veiem que Madonna és el més clàssic del món. Actualment ja passa això. Tot va endavant. Tot evoluciona d'una manera. Tot evoluciona, són com les modes. Però també tenim dret a dir que ens agrada aquesta moda o no ens agrada aquesta moda. Hi ha modes molt maques, o, per exemple, per dir una, aquella que van amb els pantalons per sota el tortell, doncs jo dic no, està de moda, ho porten, sí, però puc dir, amb la boca plena, no m'agrada, i això igual, no m'agrada el zoològic aquest. Actualment no ho veig un festival de la cançó, veig un festival de l'espectacle. De l'espectacle, és que és un espectacle. De l'espectacle, però un tipus d'espectacle enfocat a un tipus de públic molt concret. Molt friqui. Clar. De fet, ho diuen, eh? Diuen que és friqui, o sigui... Sí, jo crec que nosaltres, amb tot el meu carinyo, nosaltres ja no som el públic de televisió. No, està clar, jo no. Nosaltres no ho som. Està clar que no ho som. Abans esperava tot a Espanya i tots a veure l'altre. Està clar que no ho som. Ara qui l'ha vist d'aquí? 40 anys com a tope la mitjana del públic d'Eurovisió, o menys. Igual que els eurofans. Els eurofans. Cada vegada també són més joves, perquè està clar que no ho som. Qui l'ha vist d'aquí? És una distracció. Jo el vaig veure perquè... Amb la família, no? Sí, amb la família. Era el clàssic. És l'últim any que el miraré, també ho dic, és l'últim any que el miraré. Ho vaig decidir en aquell moment, que és l'últim any que miraré el Festival d'Eurovisió. A favor diré que de Nebulosa... Em va agradar la música. No, no, a mi la melodia de Nebulosa m'agrada, la melodia. La melodia. És enganxosa, és comercial, enganxa. I el noi que va guanyar, ell cantava bé. I els canvis de veu els feia molt bé. I la cançó, sí que estic d'acord que era magistral. Era maca. Sí, l'escenografia era molt maca. Maca, molt cuidada. Que semblava que l'evités un moment, no? Els moviments molt cuidats, vull dir. Però veus, jo no l'he vist. Però l'únic que m'ha donat, per tot el que he sentit, és veure com anava aquest home. No se m'ha corregut com uns altres anys dir a veure la cançó de que ha guanyat. No, se m'ha corregut només mirar a veure com anava. El que passa és que jo l'he volgut escoltar després, perquè he volgut com entendre aquesta obra magistral. L'he escoltat dues vegades més i com més l'he escoltat, quan més me l'he escoltat, més m'ha agradat. És que és una obra mestra de cançó. L'has escoltat sense veure'l amb ell. Sense veure'l amb ell. No, no, és que ell, no, perdona, ell vol que el vegis, eh? No vagi bé, no? Sinó per donar-te que la cançó és maca, la veu és maca, la música és maca, ell té una escenografia diferent i una vestimenta diferent, perquè ell s'ha declarat que és no binari, per tant, pot vestir com la gana, com tothom pot fer, però que a nosaltres ens pot dir ui, ens xoca una mica com va vestir. Bueno, a ell li agrada. Però darrere d'això n'hi ha feina perquè la cançó és... També he de dir que ell tenia Àngel, perquè es veia un noi encantador. A mi al final em va guanyar el cor aquest... Sí, quan s'emocionava... Sí, no tot s'emocionava... La cara de bon noi, sí, la tenia. Però no oblideu una cosa, que aquí hi ha un aspecte polític important. Totalment. Perquè ja sempre... Jo recordo que a nosaltres ens donàvem Portugal, 12 punts, sempre ens donàvem Portugal. Ens donaven entre ells, jo me'n recordo d'això quan era... Portugal sempre ens donava i nosaltres ens donàvem 12 punts. I nosaltres hauríem de dir que és una vergonya que Israel hagi presentat una cançó al Festival d'Eurovisió, tal com està la cosa, l'haurien d'haver vetat. Totalment igual que es va vetar a Rússia. Els tenia d'haver vetat amb ells. I ara crec que el ministre... Tenen patente de corso, aquesta gent. Explicacions a raó. Ara que parles... Estan a Europa. El que, perdona, Teresa, espereu, un segon. Estan a Àsia. El ministre ha demanat explicacions a Ràdio Televisió Espanyola avui, que per què... i que digui que ja no ho farà, o sigui, que no ho farà més, o sigui, que tindrà en compte aquestes coses, el per què havia participat en el festival si participava Israel. Avui ha traslladat la pregunta aquesta i li ha dit que vol que es respectin els drets humans i tot això, i que en un altre festival
vol la seguretat que no passarà més aquestes coses, de la participació davant d'un fet com aquest de la guerra d'Israel. I això li donen 12 punts. Això ha sigut aquest matí. O sigui, no sols això, sinó que li donen 12 punts. Clar, és que és una festa que té una repercussió. No, és que Espanya li va donar... Jo em vaig quedar parada quan Espanya li va donar 12 punts. 12 punts. El Morado li va donar 0, el Popular li va donar 2. No, no, no. Si al·lucina encara més. El jurat professional... El que jo sí que sé és que el Televot a Espanya li ha donat 12 punts, que és molt estrany. Molt estrany. I això darrere d'això n'hi ha una compra de vots. Home, ja. Espectacular. És impossible que Espanya, a veure, li pugui donar 12 vots. Amb l'opinió política que hi ha que li pugui donar 12 punts. És estrany, jo estic amb tu. Per cert, què dieu això? Van vetar, comentem que van vetar també els Països Baixos, aquell noi que també era molt estrambòtic, perquè tots eren estrambòtics, de les ombreres grans, perquè va increpar, sembla ser que va increpar amb una noia de producció, no se sap ben bé què és el que va passar. Mira, aquí el tenim, de les ombreres, com el mono que porto jo avui, que jo portava unes ombreres així, me les he arrencat. Perquè dic... Tornen, les ombreres? Sembla el Mazinger Z. No em diguis que sembla el Mazinger Z, us en recordeu? Doncs aquest noi que el van vetar, sembla ser que ara s'està fent famosa la seva cançó. És que sempre passa igual. Tot el que és polèmica... Parla de tu, encara que sigui bé malament. És el que vaig. Que parlin de tu, la qüestió és que parlin. Busquen la seva marxa amb una cosa que no és la cançó, i el festival, l'essència, és la cançó. El van descalificar i ara sembla ser que la seva cançó està... Igual que el del Benidorm. El del Benidorm és el que més ensenya, és el que guanyarà, o el que més insulta. Diguis torra, ensenya el tortell, ensenya el que sigui. El que més ensenya o falta el respecte és el que guanya el festival. I després va i ens quedem diluïts, perquè anem lights, comparat amb el que està el resta del món. Potser el nostre gust no és exactament el mateix que la resta d'Europa. Ja et dic jo, el Chiquili 4 aquest any ho hauria guanyat. Jo crec que el que sí que està clar, que és un espectacle, riure per prendre'ns una cervesa amb els amics. Per estar amb gent. Per prendre'ns una cervesa més quan ho preníem abans. No té res a veure l'Eurovisió d'abans. És una nit de pinya. No té res a veure. Almenys coincidim amb que és un espectacle. Barcelona estava buit als carrers abans. Recordes quan era l'hora, tothom està sant. Me'n vaig que tinc a veure l'Eurovisió, que fa l'Eurovisió, i no hi ha ningú pel carrer. Home, n'hi ha moltíssims, eh? Exacte, és molt important. A mi un dels que més em va agradar va ser Ava, dels guanyadors que hi ha hagut al llarg de Waterloo. Aquesta vegada s'esperaven que anessin i al final... No, res, tot holograma i tot. Sí, sí, tot va ser holograma. Perquè no volen sortir, de fet. Però bé, això demostra que la música, com ha variat fa 50 anys, si continues escoltant Waterloo i la sents com una música actual, i tu escolta la guanyadora de fa 3 anys, que d'entrada no sabem ni qui és, qui va guanyar fa 3 anys... Això vol dir que la música canvia constantment, i el que agrada avui, demà segurament ja t'has oblidat. Però mira aquest davant. Em sembla que ho sé, em sembla, m'aventuraria a dir que crec que fa 3 anys va guanyar Maneskin. Quin peu calçava. O fa un grup italià. Era un sambaro comparat amb el que hi ha ara. Crec que sí, no ho sé, crec que sí. Encara estic bastant al dia, eh? El que va guanyar Sant Remo. Sí, perquè l'any... O potser van ser fa 2 anys Maneskin. Però bé, no vaig desencaminada, no vaig desencaminada. Avui ens està sortint un programa improvisat rodó, eh? Si avui els agradem ja... Si avui els agradem ja... Ja hem vengut. Això sí, nosaltres som autèntics. Si és necessari farem un espectacle tipus Eurovisió al proper programa, no us preocupeu. Ja vindrem disfressats al proper programa tipus Eurovisió, no us ho perdeu. Diem el que pensem. Què més? Voleu seguir parlant d'Eurovisió? Això sí que s'improvisa. Voleu que parlem... La música d'abans, per exemple, ara que heu dit l'Odava, de Waterloo, no? Mira ells si han tingut recorregut al llarg de tot aquest temps, la de musicals que s'han fet, quanta gent va veure els musicals i el que agrada a totes les generacions aquesta música. Aguantar. Per això, aguantar que aquesta música, perquè tu, per exemple, aquí també l'han fet a Barcelona, però a Madrid, que porten molts anys fent l'Ogas, i hi ha gent de totes les edats veient aquest musical, i jo i 5 vegades almenys. Aquest matí que parlàvem, la pel·lícula de Mamma Mia és de les pel·lícules que diuen que produeix més bon estat d'ànim. Allò que els psicòlegs diuen, 50 cançons quan estàs malament. Doncs aquesta pel·lícula de Mamma Mia és una pel·lícula que jo l'he vist no sé quan,
perquè m'encanta. A mi m'encanta. Un bon rotllo, i això que el Pierce Brosnan canta fatal, però és igual, és tan guapo, i tot és tan agradable. Aquest matí ho parlàvem amb la meva filla, estàvem escoltant, ens estàvem arreglant el quarto de bany, escoltàvem Ava, i dèiem que és difícil, això que diem, una cançó de tants anys que agradi a tantes generacions. Que tingui un recorregut així. Que tingui un recorregut així. I això també passa amb una pel·lícula, que és Gris. Gris, si us hi fixeu. Gris no és de la meva generació, és anterior, però continua a dia d'avui agradant als joves. És molt difícil trobar algú que digui no m'agrada Gris. I tant. O no m'agrada Ava. I la música de Gris encara es posa. La música de Gris encara es posa. I la gent jove també la posa. Això passa, ja et dic, Gris, amb Ava... I els d'aquesta generació. No és fàcil aconseguir. Els d'Ava, en el seu moment, els d'Ava, els trobàvem un pèl horteres, tant com anàvem vestits. Eren horteres. Però els tios van saber-se guanyar la gent amb les cançons, que és el que esteu dient, que diverses generacions les escolten encara. I sabíeu que eren dos parelles? Sí. I sabíeu que era una niña de los alemanes, la morena? No. Allò de la... Sí. La morena d'allò... Darrere, bastanta història fosca. Era per mantenir la raça, la van fer... Sí, ho sabia jo. Sí, és interessant això. Jo buscaré el que està sortint. Però és que, a més, han tingut molts problemes mentals. O sigui... que han tingut molt èxit, han estat encara ara una icona. Sí, han estat una icona, però els ha passat factura. Però darrere, com quasi sempre, que hi ha una persona que té un èxit fabulós, però darrere, clar, té una vida privada que té la Marina. Perquè durant 50 anys, però realment com a grup, fins que es dissol, són molts pocs anys, eh? Jo no sé si són 10 o 12, com a tope. Com a molt, eh? Mira el partit que l'han tret, eh? Sí. El partit que m'ho han pogut fer, no? A la seva manera han passat a la història, aquests, eh? És que la nostra ment, les coses bones ens queden gravades. I les coses dolentes, no. Perquè les tresines, aquest dia que estaven al dia del llibre, parlaven que les tresines han fet 7 capítols. I, en canvi, em sembla que les tresines han fet 50 capítols. Companys, estava pensant, amb el poc temps que ens queda, voleu parlar del que estàvem, quan estàvem fent el cafè? Parlem de les eleccions? I tant. Sí, hauríem de tenir aquesta secció ara més com seriosa, no? Canviar. Vinga, parlem també d'un... Curiosament, el president de la Generalitat, Miti, quan l'han fotut fora amb les eleccions, i ara... Aquí, el 7 machos, va i dimite. Home, de dimitir... Si l'han fotut fora, perquè ja no sortim. No ha sortit per responsabilitat sobre el seu... Jo crec que ha de dimitir. La podia haver tingut abans perquè ja sabia com anava, però és molt fàcil dimitir ara que per vos has anat al carrer. El que ha de fer és mantenir-se al seu lloc, donar el traspàs amb el proper president que pactin entre tots els grups i ser un senyor. Però jo crec, Pere, que Pere Aragonès mai a la vida s'hauria imaginat que perdria 13. Perquè si no, no hagués convocat eleccions. Ell pensava que convocant eleccions... Algun polític ho pensa, perquè el Pedro Sánchez també ha fet el mateix, va convocar eleccions i li ha sortit bé per los pelos, però li ha sortit bé per los pelos. Convocarà eleccions generals si no investeixen l'Illa. Ho he llegit ara abans de venir. Què ha dit? Què faran? Pedro Sánchez ha dit que convocarà eleccions generals, anticipades, avançades, si no s'investeix l'Illa. I què en penseu de l'Illa? M'entens? Sí. Què en penseu? A veure, jo, sincerament, no... Penso que cada polític és cada polític. La gent, el poble, els ciutadans, votem el que pensem. Trobo que ha sigut molt civilitzat, que Catalunya, qualsevol acte que fa, ho fa d'una manera molt civilitzada, que ha pujat la dreta, però és que potser l'esquerra ha fet coses que potser ha exagerat. I jo crec que hem d'acceptar el que surt. A l'Illa, m'agrada o no m'agrada, és una cosa personal, com el Puigdemont, el que sigui. Però sí que penso que estem fent un malbaratament de recursos, fent ara unes eleccions, dins de 2 mesos les europees, el no sé quan, unes altres... El mes que ve, les europees. El mes que ve, i segurament tornarem a fer eleccions catalanes i generals, que costaran 30 milions d'euros. Jo penso... I les generals. Jo penso, a veure, per exemple, les catalanes es podrien haver fet amb les europees. És que
No sé, és que es gasten molts diners. Molta gent que ha de deixar la feina per anar a una taula electoral, que la gent ja, quan veuen un sobre, ja marxen de casa, perquè diuen, si em toca una taula electoral, em mou. Però això tens tota la raó del món, perquè si t'hi fixes, va per èpoques. Ara surt la dreta, ara surt l'esquerra. I quan fem les locals, les espanyoles, les europees, més o menys va sortir el mateix. Conjunteu-ho amb un, agafes les tres paperetes, atapam, i ja està. Però igualment mireu com a eleccions mirades com el resultat de les eleccions catalanes. Doncs una fragmentació del país en dos. En dos. Clarament, en dos. Tarragona, Barcelona, socialistes, Lleida i Girona, Junts. Junts vol dir independents. Per tant, veiem que la societat catalana continua absolutament dividida en dos. No és la societat catalana, però la Barcelona, perdona, tu ho saps millor que jo, que Barcelona guanya el PSC pel cinturón rojo, que es diu. Tens raó, això. I és que és contra els immigrants dels anys 60 i 70 que van vindre cap aquí. Però si mirem en general, tenim dos i dos. Per tant, sí que és veritat que l'independentisme ha baixat, que això els costarà a l'hora de fer pactes, ho estem veient. O sigui, per arribar a fer pactes els costarà moltíssim. Des de les dues bandes. Sí que és veritat que respecte al 2017 la situació s'ha tombat. És a dir, els que tenien més vots al 2017 eren tots els partits independentistes i ara és el contrari, el que tenen més escons són els partits no independentistes. Per tant, això hem vist que s'ha girat bastant, per tant, el tema independentista no ha pujat, sinó al contrari, està baixant. I sí que és preocupant, com ha dit l'Àngels, que ha sortit un partit català d'extrema dreta. La dreta ha pujat molt. Només s'ha mantingut Vox, com a l'extrema dreta espanyola, ha pujat PP moltíssim, sinó que a sobre surt Aliança Catalana, que és l'extrema dreta catalana. Independentista. Independentista. Això és molt preocupant. És que estan dient a les altres cadenes, jo he sentit, és que el PP ha tret molt vots a fer pujada, simplement ha absorbit els vots dels ciutadans perquè ja es veia vindre, no? Ha absorbit. Però deien, diu, en sus mejores tiempos, en els temps de l'Aleix Vidal Quadras, va treure 19 escons. I en el temps del Piqué va treure 15-16 escons. Ara n'ha tret 14. Però és que en aquella època, el que era Ciutadans, que hauran tret 20.000 vots, em sembla que va dir aquell senyor, que no els ha servit de res, el Vox, i PP, era el mateix partit. Per tant, si sumes tot això, són 14 del PP i 11 de Vox, són 25, més que mai, la dreta, per dir-ho d'alguna manera, espanyolista. 25, més que mai. I fa 4 dies el PP pràcticament havia desaparegut. Ciutadans desapareix del Parlament català, quan realment el 2017 Ciutadans guanya les eleccions catalanes. Això va ser un putxerazo. Això va ser un putxerat del senyor Rajoy. Però en 7 anys desapareix un partit polític del Parlament de Catalunya. Però és que la gent... En 7 anys. És impossible que un partit que estava al quart, de cop i volta guanyi arrasant, i de cop i volta ara desapareixi. Això va ser un putxerazo. No, putxerazo no. Que el PSC ha guanyat... La situació política del moment, putxerazo no. A l'Illa, jo crec que sí que va ser un putxerazo. Bueno, possible. Era l'època del procés, i el senyor Rajoy era mucho Rajoy, i va ser un putxerazo. De fet, a la Inés Arrimada, quan va plegar, li van dir, ja has fet la teva feina. I el senyor... el de Ciutadans, home, el Rivera va ser una persona encarregada d'anar a fer la feina contra l'independentisme. O sigui, era una feina, no era una política. La gent el que vota és que vota seguretat. La gent diu, voto perquè aquest està a Madrid, perquè aquest em donarà seguretat. Per què voten a l'extrema dreta? Perquè possiblement la gent, amb aquests missatges dels ocupes, que trauran la feina, de tot això, a la gent cala. I diu, jo segueixo sent estimant el meu país, però a sobre... Sí, hi ha coses que et revelen. La gent es revela, i potser aquesta persona no s'estranyi que podria haver votat socialista en un altre moment. Vull dir que jo crec que la gent... O Junts o un altre. No, no, la gent canvia molt. Per exemple, a Berga, que era un cau de la CUP, antisistema, ha guanyat, però molt, a l'Aliança Catalana. Sí. Jo conec un senyor que era convergent 100% tota la vida i ha dit, ara toca... Les seves paraules eren, ara toca votar Puigdemont,
per aquest senyor que sempre ha votat Convergència, el PDeCAT, ara Junts i tal, diu, però, i era una anti-extrema dreta total, però parla molt bé i sentit, i m'ha agradat molt el que ha parlat aquesta noia d'Aliança Catalana, diu, i potser les properes eleccions m'ho penso. O sigui, està canviant una mica les tendències. Bueno, com a Itàlia, amb la Meloni, a Argentina amb el Milei, perquè hi ha França, el sud de França, amb la Le Pen. És que, clar, estem arribant a un punt que estem superseparats. L'esquerra comunista, que fa bé, però potser a vegades passa, i la dreta, que evidentment no entén... Mireu, ara a Argentina amb el president, com estan? Sí, clar, era el menys dolent de tots i ara estan pitjor que mai. Clar, s'ha de valorar molt a qui estàs votant durant 4 anys. I tant, i tant. Perquè són 4 anys de la teva vida. I a sobre jo he de dir que el ciutadà català ha estat molt bo d'anar a votar, perquè personalment jo, per exemple, estava absolutament desencisada, eh? O sigui, tu i tots, al final vaig dir voto per, mira, per responsabilitat, però amb una pinça, eh? També ho he de dir. No, és que a tots ens ha passat això, perquè quedes decebut, hi ha tantes coses. Davant meu n'hi havia un matrimoni de gent gran. Si estaven dient, diu, bueno, no sé per què venim a votar. Si després amb el nostre vot fan el que volen... Exactament. Això és un pensament... Els pactes aquests antinaturals... Exacte. Tindria que haver un cicuta que després de les eleccions li digués, escolti, vostè ha parlat això, fora, al carrer. No ho està complint. Això estaria molt bé. Molt bé. Però, clar, entre ells tampoc es baixen el sou, ens el baixen a tots, ens baixen la pensió a tots, ells, perquè, clar... Si jo te la baixo i tots els d'aquí són polítics, jo te la baixo tu, no, perquè també me la tindré que baixar jo. I entre ells es defensen. Tindria que haver algun sistema que fos fora de lloc. Perquè falta aquesta responsabilitat política. La política és responsable després. Acabem aquesta primera part d'avui i no l'hem acabat amb l'Àngels. Faig la frase? Sí, fem la frase. Ens falta temps. I he sigut jo, avui jo i el Xavi. Avui has estat tu. Avui li hem pres el lloc a l'Àngel. No ho sé, amb qui hem acabat avui la primera part? Amb tu? No, amb el Xavier. Amb el Xavier. La cosa és que no has estat tu. No he estat jo, que bé. Hem fet un repàs. Què us ha semblat? Molt bé. Molt interessant. Molt interessant. Ha sortit un programa rodó, hem fet un repàs al temps. Els hi hem fet un traje, literalment, els hi hem fet un traje, els pobres d'Eurovisió, però els hi hem fet un traje. Jo no m'atreveixo a sortir al carrer, eh? I la setmana que ve serà súper, eh? Serà amb la Met Gala. Com diu el Dani? Com diu el Dani? Súper, mega top. La setmana que ve venim disfressats tots de Met Gala. Així doncs, adeu-siau, anem a publicitat i ens veiem d'aquí una estona. Fins ara. Doncs ja tornem a estar aquí i amb la nostra secció de Salut a la Carta, que avui també el Dani Siscar té companyia. Bona nit, Dani. Bona nit. Com estàs? Avui no et queixaràs, perquè mira, avui tres dones amb tu. Molt ben acompanyat, eh? Molt ben acompanyat, tenim l'Àngels, tenim la Tres. Dona superguapa, simpàtica, o sigui que avui... Les tres super mega tops. Estem contentes, eh, d'estar aquí. Home, molt contentes. Ens agrada molt la secció. Els encanta la secció, són superfans de la secció. I quan s'han assabentat del tema que tocaríem avui... Ui, aviam què em poseu avui. Ui, avui hem de dir que estem molt contents perquè no parem de rebre missatges, i potser una mica massa i tot. Potser ens vam aventurar a dir escriviu, i ara rebem sol·licitud. Intentarem anar resolvent els vostres dubtes, no? Però ens hem de centrar perquè no tenim massa temps i hem d'escollir una pregunta. Quina pregunta hem escollit avui de tots els missatges i de totes les inquietuds que hem anat rebent? Digue-ho tu, Dani, què hem escollit avui? Una persona que preguntava... Del dejú. El dejú. Hi havia una persona que estava molt interessada en el tema del dejú intermitent. No sé si heu sentit parlar del dejú intermitent. I preguntava si era bo fer el dejú intermitent, si no era bo, quines propietats, Déu meu senyor, jo ja amb l'Eurovisió n'he quedat. Quins beneficis tenia el dejú intermitent?
Aleshores, jo sé que ja es fan de Ju, també. Bé, la Teresa sé que fa de Ju, l'Àngels no ho tinc clar. Jo alguna vegada n'he fet, però passo molta gana. Aleshores, Dani, aclara'ns tot això, sisplau, del de Ju intermitent. Bueno, aviam, el de Ju intermitent és un tipus d'alimentació en la qual tu espaies determinades hores l'alimentació. El que està més de moda ara és 16-8, on tu durant aquest temps no ingereixes aliments i en l'espai de 8 hores incorpores els menjars que tu creus oportú independentment de la persona les calories que aporti. Llavors, el termini de dejú, pràcticament, quan nosaltres anem a dormir i ens aixequem, ja hem fet un dejú intermitent, de menys hores, que la gent això ho sàpiga, que no sembli ara que això és una nova creació d'alimentació. Bueno, vinga, dejú intermitente, que està molt de moda. Bueno, a algunes persones els hi pot anar bé i a moltes altres no. I és el que jo he pogut veure a través de tots els anys, passant consulta, veient moltes persones que tenen diferents tipus d'alimentació. I aquests últims 2 anys, que és quan més s'ha posat de moda, és on he pogut veure realment, a través d'analítiques, com moltes de les persones que estan fent aquest dejú intermitent els està repercutint a la salut més que beneficiar-los. O sigui, no sopar es consideraria un dejú intermitent? No sopar? Saltar-se el sopar? Bueno, qualsevol menjar, en el moment en què tu espaies les hores entre un menjar i l'altre, ja estàs fent un dejú. Tu pots fer un dejú inclús de no menjar. Un dejú, per exemple, d'un dia, 2 dies, després tornar a incorporar l'alimentació, serien més hores. Depèn de les hores que tu espaies l'últim menjar al primer que ve seguidament. Però, bueno, tu consideres que no és beneficiós? No és beneficiós, i ara us explicaré per què. Quan tu fas un dejú d'aquestes hores, que jo considero que són masses, el que succeeix a nivell intern, a nivell fisiològic, a nivell bioquímic, és que quan la glucosa baixa, el cos necessita glucosa per funcionar. Llavors ho fa a expenses de les glàndules adrenals, que són les que produeixen adrenalina, cortisol, etcètera, que són les hormones que gestionen el metabolisme glucídic. Llavors, quan, com bé explicava en un dels anteriors programes, una persona està amb un estrès crònic, que és pràcticament la gran part de la població, quan tu estàs molt de temps sense menjar, les teves glàndules adrenals es veuen més afectades, llavors no té cap sentit que unes glàndules que estan afectades tu continuïs afectant-les amb l'alimentació, en aquest cas, amb estar moltes hores sense menjar. Perquè tot el que és la regulació glucèmica és important que estigui estable durant tot el dia. Llavors, això, per exemple, abans deia que una de les possibilitats que a una persona li vagi bé el dejú intermitent és a una persona que no té un estrès crònic. Quan una persona no té un estrès crònic, el seu organisme no està en una situació de lluita o de huida i no està en una situació de producció de glucosa constant i no està desregulant el metabolisme glucèmic. Llavors, a aquesta persona, en un moment determinat, li pot anar bé perquè el pàncreas pot relaxar-se i deixar de produir tanta insulina, té certs aspectes que poden contribuir a que metabòlicament aquella persona en concret que no té estrès crònic, el dejú intermitent li pot anar malament, li pot anar bé. I és el que he pogut veure en persones de dejú intermitent durant un temps determinat, que les analítiques després empitjoren i empitjora tot el que és l'estrès adrenal. I això es veu en una analítica que es diu estrès adrenal, estrès amb saliva, que es medeix el cortisol, la dehidroepiandrosterona i la melatonina. I totes aquestes hormones es desregulen amb el dejú i les persones acaben super afectades i, a més, estressades. Perquè, a més, és curiós, jo soc una persona supercuriosa i el meu camp d'investigació no va només a les analítiques, sinó que jo m'agrada veure a les persones, veure com reaccionen, com et parlen, i curiosament totes les persones que fan, o la gran majoria que fan dejú intermitent, van superaccelerades. Jo sí, és que tinc molta energia, em sento superbé, tal, tal, tal. Clar, a través de l'adrenalina, de l'estrès crònic. Llavors, si a més li fots llenya que no aportes aliments durant molt de temps, l'estrès es multiplica. Ves per on. Però llavors, per què jo
a Instagram, pum, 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 em surt constantment. Sí. Perquè, a veure, diguem la veritat, la gent no fa dejú intermitent, crec, per estar millor, ho fa per aprimar. Jo també ho penso, això. Fan per no, jo no crec que conec ningú que faci dejú intermitent perquè cregui que està millor de salut. La majoria de les meves amigues que ho fan perquè es volen aprimar. Sí, sí. Bueno, per aprimar, no? Persones que tenen problemes de salut, persones que tenen problemes digestius, sí. I diuen, bueno, jo prefiero comer dos veces perquè si menjo tres o quatre em senta malament. Sempre és, o sigui, una persona que està bé pot menjar tres vegades o quatre al dia, no fa dejú intermitent. Qui fa dejú intermitent és persones que volen aprimar, persones que tenen problemes digestius, i veuen que menjant dues vegades els 60 millor que 3 o 4, llavors, escolta, tens que fer una dieta d'aquest tipus on realment podríem treballar totes les condicionants que t'han arribat a desassustar tot a nivell intern? Clar. Perquè, clar, diuen, no, és que el ayuno intermitente viene de, bueno, de los nuestros antepasados, de los cavernícolas, de la cultura ancestral. Clar, és molt bonic, no? La teoria és molt bonica, però actualment vivim en un món hipercontaminat, amb un nivell d'estrès superelevat, o sigui, tu poses un cavernícola aquí i no dura ni tres telediarios, saps? Llavors, clar, un cavernícola o qualsevol persona en la situació ancestral on es trobava, que només tenia estrès de quan anava a caçar, o quan el tigre li venia, o qualsevol animal el venia a menjar, però després el seu eje adrenal estava bé, que tu puguis portar un tipus d'ayuno intermitente o una dieta cetogènica o qualsevol tipus d'alimentació ancestral, t'ho compro, però actualment, amb el món en què vivim ara, que és una bogeria, per el que et deia, l'estrès, la contaminació, etcètera, no? Llavors, és bona, és bo un dejú intermitent? Jo diria, en el 90% de casos, no. Jo el faig de fa uns 3 anys, o així. Bueno. És que m'ho fa canviar tot. Mira, m'ha fet canviar l'aigua... És com a tot. M'ha fet canviar l'aigua de beure. M'ha fet canviar l'aigua de mar. I ara hauré de canviar també el dejú. Perquè... No, perquè, clar, jo no m'aprimo amb el dejú. Jo no sé si hi ha gent que s'aprima, a mi no. Potser sí que no m'engreixo quan faig algun excés, no? I m'ajuda potser a no engreixar. Però realment no. Jo el faig perquè jo crec que em trobo millor. Em trobo més lleugera, em trobo durant el dia. I no passes gana? No, perquè ja m'he acostumat. Al començament, evidentment, perquè jo estava acostumada a esmorzar el pa, tal, tal. Ara no. No passo gana. Sí que passo gana si un dia surto a sopar, sopo diferent i sopo més tard, i quan m'aixeco perquè he menjat més, aleshores sí que aquell dia em costa més fer-lo. Però el faig sempre. Perquè tu el dejú intermitent entenc que el fas al matí. Jo sopo intento sopar a les 8 per poder dinar a la 1:15, alguna cosa així. Aquest és el meu deixar. Llavors fas un dejú de 16 hores. De 16 hores, sí. I el porto bé, no tinc cap... No tens cap repercussió a nivell de salut? No. A nivell de dormir, tot? De dormir no dormo, això sí que tinc insomni. Perquè això és... Tinc insomni de fa molt de temps. Això em passava, em passa bé. Això és una de les coses més interessants que jo he pogut descobrir. Amb el dejú? No, no, que el dejú intermitent, de cara et desregula més el son. Perquè tu, per dormir, necessites que el teu eje adrenal, que és el que regula el ritmo circadiano, és el que regula el cortisol, l'epiandrosterona, melatonina. Quan tu estàs moltes hores sense dormir, sense menjar, l'eje adrenal està superactivat i augmenta el cortisol. Llavors, et desregula ja des de l'inici del matí fins al migdia, fins que menges. Llavors, clar, l'ideal és, quan tu t'aixeques, que sempre hi hagi una regulació glucèmica i que no hi hagi estats d'hipoglucèmia on té que les glàndules adrenals, que són, que en el teu cas, si et costa dormir o tens problemes de son, serien l'organ que s'hauria de cuidar. O sigui que aquesta setmana, com ja fa dos, un canvi més en els meus hàbits, no? Bueno, jo diria, mira, jo no tinc la veritat absoluta. O sigui, el cos humà és un misteri i potser tu va bé. T'acaba de donar la raó amb una cosa, que puja l'adrenalina... I, per tant, tens més insomni. És que, clar, el cortisol, tot això és l'estrès. Sí, per això li dic. Llavors, si tu no te n'adones, suposo, vull dir, això ets tu l'expert, si tu no te n'adones, però, clar, el teu cos està necessitat, perquè són moltes hores sense hores de dejú. Una cosa és un dia que dius, has fet un extra i avui no sopo i demà no esmorzo, perquè el cos ja no t'ho demana, no? No sé si estaràs d'acord...
un expert que deia que haurien de menjar quan tenim gana, no per obligació, però tenim gana les hores aquestes que ens marca el dia. Perquè el cos l'acostumem, no? El cos l'acostumem, aleshores, perquè jo ja et dic que jo al matí és que ni me n'en recordo de menjar, o sigui... Prens un cafè amb llet, això sí. No, llet no, prenc cafè. Prenc cafè. Em prenc com 3 o 4 durant el matí. Pues ja comencem malament. El primer prenc... Si et costa dormir, dorm malament, et prens cafès, fas ajun intermitent... Ja, per això jo l'he d'escoltar amb ell cada setmana, perquè em sembla que ho faig tot molt malament. No, però el matí el cafè, al vespre ja les... ja no el tens en el cos, no? No és així, perquè a vegades el cafè, la cafeïna costa de metabolitzar-se. Hi ha persones que la metabolitzen molt lent, la cafeïna, llavors per la nit encara s'està metabolitzant i l'efecte de la cafeïna et produeix cortisol i et disminueix els nivells de GABA. Llavors, jo et diria cafè just. Veus? Ja em porto 4. Que provis d'introduir algun àpat més al dia. Llavors, a vegades nosaltres no som conscients que el que estem fent no ens... Pensem que sí, perquè cada persona creu amb forta convicció que el que creu que és bo, i a vegades no som conscients que el que estem fent no és bo. Però és el que vam dir el dia de l'aigua de mar, que ho fem i ho prenem. Judit, comentàvem això, creient que estem fent un bé pel nostre organisme, i que, clar, que estem igual... Tu, Teresa, tu, jo no he pres mai aigua de mar. Ni he pres ni prendre. Necessitem... Jo ja he comprat la quinta. Persones com el Dani, que ens trenqui... Les coses que ens impliquen... Perquè jo, per exemple, ara imagina que jo soc una persona que estic dubtant. Obro Instagram. I tot el rato surt de la... Dejú intermitent, tal, adelgazarà, estarà millor, i la gent s'ho creu. I t'ho posa per edats, eh? I posa per edats. La dieta keto, la no sé què. Estem saturats d'informació. I no d'informació, de mala informació. O sigui, perquè tu pots creure que el que t'estan dient és cert, i moltes vegades, i més en el tema de la salut, hi ha tantes teories que no es basen en ciència ni es basen en res que tu puguis quantificar científicament, que la gent està portant, com aquest tipus de disciplina d'alimentació, d'ajuno intermitente, que no li està beneficiant. Llavors, no és que ho digui jo, jo no vaig en contra de ningú ajuno ni de ninguna dieta, jo vaig en favor de la salut de les persones. Llavors, escolta, abans de creure alguna cosa que tu veus a Instagram o veus a Google, al senyor Google o el que sigui, informa't, perquè potser el que tu vagis a fer no t'està ajudant. El que hauríem de fer, ara que ve l'estiu, operació en biquini o operació en burca, no sé què posaré aquest estiu... Si jo ara dic, em vull aprimar, què he de fer? Nutricionista? Primer de tot, fer exercici. Perquè hi ha moltes persones que volen aprimar sense fer esforç. A mi això, jo soc d'aquestes. Jo vull estar bé, però a casa meva, amb una dieta, menjant lechuga. Però no hi vas, no? No, jo ni m'apunto, ja. Ja ho he descartat fa molts anys, tot l'exercici. Primer de tot. Totalment d'acord. Moure el cul i fer esport. Això és una cosa que moltes persones no fan. Inclús jo he tingut pacients... Ai, Dani, dóna'ns una altra opció, després de l'esport. Després de l'esport, mirar l'alimentació. Una alimentació equilibrada amb proteïnes, hidrats, o sigui, proteïnes, glúcids i grasses. Que sigui una bona... Hidrats justos, però que tampoc molt pocs, perquè el tema és que si tu portes pocs hidrats, doncs ja també malament. Perquè si tu menges pocs hidrats... Clar, si menges pocs hidrats, les teves glàndules adrenals encara estaran més castigades. Mira, tu quan mengis més hidrats, quan mengis més d'hora, segur que dorms millor? Farem la prova. I bueno, llavors, exercici, alimentació, sobretot una regulació d'hàbits. Cada dia tenir els mateixos horaris és fonamental perquè hi hagi una regulació hormonal. A vegades la persona no aprima perquè hi ha un desajust hormonal. Llavors, cada dia, doncs, menjar a mateixes hores, fer exercici, sobretot pel matí. Bueno, bàsicament... Sí, perquè cada maestrillo tira su librillo, no? I llavors hi ha persones que te recomanen una dieta, una altra que et recomana la dieta proteica, l'altra que no sé què, que per cert la dieta proteica, no sé si estaràs d'acord amb mi, ha fet molt de mal els ronyons i el fetge de la gent, que jo crec que això... Sí, sí, no sé si... i a més a nivell metabòlic, perquè quan tu fas aquesta dieta, quan menges a menjar una altra vegada normal, perquè això no és sostenible en el temps, agafes més pes del que tenies abans. A nivell enzimàtic, les teves enzimes estan més actives. Doncs se'ns està acabant el temps, això dona molt, molt... Sí, i noies, o sigui... Ha estat molt bé perquè... Sí, a mi m'agrada molt la secció aquesta, i a mi cada setmana em fas canviar. Avui les coses. Sí, cada setmana.
jo he canviat alguna cosa. Sí, o sigui que mira, vaig pel bon camí, jo crec. L'espectador no? també ho deu agrair, perquè clar, clar treus mites. El que, està, sí, el, que està clar, el que està clar, la conclusió que hem tret avui és que hem de, el cos ha de seguir una disciplina. Hem de tenir una disciplina, no? Està clar, una disciplina, no? Una disciplina, uns hàbits uns regulars, uns horaris, i sobretot no anar als extrems. Als extrems. Voler aconseguir coses ràpids i anar als extrems. Resultants ràpids és una errada. Exacte. Dietes extremes, dietes radicals, i no saltar... solucions ràpides, això... I no saltar-nos cap àpat. Així que ens acomiadem demanant a tothom que ens escriguin, per l'Instagram de la Casa Gavarró, no? Exacte, que ens preguntin... Aviam, ens envien molts missatges i llavors bueno, no podem atendre totes les peticions, però farem el possible per estar constantment resolguent totes les dubtes. Doncs, així que res, pròxima setmana, salut a la carta. Salut a la carta, ha estat un plaer. Ha estat un plaer, bona nit i fins la setmana que ve. Adéu-siau.